Tot seguit votarem la moció subsegüent a la interpel·lació al Govern sobre la situació del personal de l'Administració de Justícia. Votem conjuntament els punts 1 i 6. Comença la votació. Aquests punts han estat aprovats per unanimitat. Votem el punt 2. Comença la votació. Aquest punt ha estat aprovat per 107 vots a favor, cap vot en contra i 25 abstencions. Votem el punt 3. Comença la votació. Aquest punt ha estat aprovat per 65 vots a favor, 42 vots en contra i 25 abstencions. Votem el punt 4. Comença la votació. Aquest punt ha estat aprovat per 65 vots a favor, 25 vots en contra i 42 abstencions. Votem el punt 5. Comença la votació. Aquest punt ha estat aprovat per 79 vots a favor, 53 vots en contra i cap abstenció. I finalment votem el punt 7. Comença la votació. Aquest punt ha estat aprovat per 79 vots a favor, 42 vots en contra i 11 abstencions.